Al voltant de la taula, una persona jo crec que està més relaxada, està més, es sent més en confiança en la gent que té al seu voltant. Quan fem les reunions, les trobades en la coordinadora, normalment ho fem davant d'una taula, fem un berenar o fem un esmorzaret, i allí es xerrava i es coordinava i es muntava tot. A Ibi es va fer un esmorzar popular en el qual van participar tots els forns i pastisseries d'Ibi. Però arrencar bé el dia en un bon esmorzar jo crec que és el més important. Quan ja teníem clar quina seria la ubicació dels tallers i de tot el recorregut on anem a situar totes les activitats de la trobada, vam anar a informar a aquests bars, a aquests restaurants. I que s'esperava moltíssima gent i que estava la possibilitat de que prepararen un menú trobada. Que consisteix en un entrepà, en una beguda i algun acompanyament. Perquè també està l'opció de les famílies que venen i van menjant-se l'entrepà de camí. I, de fet, tots els bars es van implicar, van treure aquest menú trobada i van veure que realment va ser rentable. No és que hi haguera lío, però clar, era un poble xicotiu que té 2 restaurants i, clar, restaurants que tenen capacitat per 100 persones com a molt, cada un. Se'n van presentar 2.000 i pico persones allí. Després van haver un grup de gent que va fer una paella popular. Es van juntar un grup de gent i van fer una paella. Però sí, la gent se trobava la pericana típica de la zona de Penalla de la muntanya, estorralles d'embotit, tot això, sí, va funcionar molt bé. El fet de que el berenar triomfe tant està molt lligat al fet de que normalment les famílies acudixen al poble de vesprada, més que de matí. Les dones van fer un berenar. Entonces, allí en la plaça, davant del Ajuntament, cada dona va fer una coca, l'altra magdalena, l'altra xocolata, l'altra bunyols, i van solucionar el berenar de tota la trobada, elles. Quan més xicotet és el poble, jo crec que la gent del poble sí que trau pel berenar coses típiques de lo que és el poble. Però en un poble gran procurem que siguin els forns, els que porten aleshores, o coques grans, però ja no és a lo millor una cosa típica. Quan més xicotet és el poble, sí. També va tindre un element molt emblemàtic d'Ibi que va ser el gelat. Vas a provar, vas a berenar, vas a esmorzar, vas a sopar en aquesta localitat. I aleshores sempre, quan anem a un lloc que no és el nostre, ens agrada provar algo típic d'allà. Quan van pensar en realitzar el que és picaeta típica de la zona, van contactar en els restaurants o bars dels pobles més propers i el que va voler voluntàriament va oferir la seva pica més típica o més característica i va ser un èxit, t'ho puc assegurar. I després la cassoleta es va donar de regal. Es prenien el que és la picaeta i s'enduien la cassoleta de regal. I sobretot donar a conèixer lo típic del teu poble també.